Benvinguts a l'Apunts. Al programa d'avui coneixerem una mica més l'Arjau, l'associació de vela llatina, que aquest cap de setmana, coincidint amb la tercera Fira Marítima, oferirà una demostració tradicional. Sumar-hi i comencem! Avui, a l'Apunts, visitem l'exposició del taller de pintura del Casal Municipal de la Gent Gran de Cambrils. Coneixem el darrer treball discogràfic de la lleidatana Meritxell Gené. Parlem amb l'Arjau, l'associació cambrilenca de vela llatina. La nova recomanació literària, la poesia de Miguel Hernández. Les pel·lícules del cinema Rambla, Solo ellos i El príncipe de Pèrsia. Els alumnes del taller de pintura i dibuix del Casal Municipal de la Gent Gran han presentat un seguit d'obres que han realitzat al llarg del curs. Nosaltres no ens ho hem volgut perdre i aquí en teniu una petita mostra en forma de musical per tal que pugueu contemplar el seu esforç i el seu treball durant tot el curs. Per cert, que la mostra es pot visitar fins al dia 12 de juny. La cantautora lleidatana Meritxell Gené presenta el seu nou treball discogràfic titulat Sota els llençols, d'on l'amor jugava a perdre's, una poesia de Miquel Martí Pol, és el seu primer single. Aquesta setmana ha vingut a Cambrils i nosaltres hem aprofitat l'ocasió per conèixer una mica més d'aquest treball discogràfic. Heredes de les dones que cremaren d'ahir. Farem una foguera amb l'estrall i la por i acudiran les bruixes de totes les edats. Deixarem les estrelles. Penso que em va costar molt trobar aquest títol, però quan el vaig trobar vaig arribar a la conclusió que era un títol acertat. A part de suggerent, que també ja s'entreveu, doncs trobava que Sota els llençols, si posem a buscar i a filar doncs hi ha tota una vida. Perquè des de que naixem, que som petits,
ens embolcallen en un llençol i és un símptoma de protecció. Passem cap a una vida adulta i bueno, juguem amb els llençols, cadascú s'ho sap, i arribem doncs, cap a una vida que ja és efímer, també ens embolcallen doncs, en un llençol. No? Doncs, bueno, és tot com un cicle, no? I volia jugar amb aquesta intimitat. Les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el bluet i el sabó, i la cendra que resti no la canviarem ni per l'or ni pel ferro, per sceptres ni punyals. És un disc que, clar, l'he tret molt de dins, parla de coses molt personals i que d'alguna manera buscaven trobar un vincle amb la gent doncs, que m'escolta, no? O que la gent se sentís identificada amb la meva música. És el major èxit que busco. L'amor jugava a perdre's als teus ulls clars. Em deia l'enyorança, no el trobaràs, no el trobaràs, no el trobaràs. El single d'aquest disc és un poema de Miquel Martí i Pol, entre altres coses perquè la poesia és una de les meves millors armes, potser, armes no, però potser a l'hora de treballar bec molt de la poesia. I Miquel Martí i Pol és un dels poetes que potser més m'ha servit a l'hora de treballar. També tiro molt cap a casa perquè també treballo molt amb poetes molt locals, en aquest cas doncs, de la ciutat de Lleida. També apareix un poeta que és Jordi Pàmies, també apareix la Maria Mercè Marçal, que també es situa en el territori de Ponent. I després també, sense ser-hi immers, però sempre he treballat molt la poesia de Màrius Torres, que aquest any és el seu centenari. L'amor es compadia del meu penal, de sobte apareixia rere un lila, rere un lila, rere un lila. També hi ha lletres meves, en tant que és una barreja entre poesies musicades i cançons fetes meves, viscudes bueno, doncs amb experiències que he anat vivint al llarg d'aquest temps. No? L'amor era vençuda i el plaer constant, plaer constant. L'estil, jo penso que en el primer disc, per exemple, està força clar que és un estil pop-folk, no? Que camina de bracet. No? Ara, en aquest segon disc hi ha hagut un canvi estilístic molt important i sempre he intentat treballar molt amb aquesta dinàmica, no? De dir, doncs cada cançó intentem que sigui un estil diferent. Després també, que tot sortís així, se n'ha cuidat molt l'Antoni Tolmos, que ha estat el productor del disc, i clar, ha fet uns arranjaments i una producció doncs, bueno, magnífica, no? I molt ben acurada, molt detallada. Plorava el cor silencis i llanguiment, deia tot no hi pensis per un moment. Plorava el cor silencis i llanguiment. Evidentment, ja soc cantautora, però a més també m'acompanya una banda de músics excel·lent. Sempre m'agrada dir que soc molt privilegiada de poder-me envoltar de músics tan bons per mi, perquè penso que hi ha una banda doncs, que promet molt i que ha confiat en mi i que també, a més, em sento molt arropada amb ells, no? Perquè també em serveix també... Tot val a dir que quan vaig sola també m'agrada molt anar sola, perquè també faig molt el que vull i faig i desfaig. L'amor jugava a perdre's els teus ulls clars, em deia l'enyorança, no... Bé, el món de la música, concretament en aquest moment, potser detallant més en el món de la cançó d'autor, penso que és un molt bon moment, és un moment molt dolç. També penso que hi ha moltes propostes, molt variades estilísticament, i després també ha tornat a ressorgir una mica el que és la cançó protesta, no? Ho veiem molt clarament amb cantautors com Ses Freixes, com Pau Alavajos, i després també la cançó en femení, que també penso que des de la meva proposta m'agrada reivindicar-la, també està sorgint molt i està
en un moment molt dolç, no? Sols tindrem ja la vida per arma i per escut amb totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història com una heura de joia entorn del nostre cos. L'Associació de Vela Llatina l'Arjau participa aquest cap de setmana en la tercera Fira Marítima que se celebrarà aquí a Cambrils. Nosaltres, aprofitant l'ocasió, el que hem volgut fer és conèixer una mica més d'aquesta entitat cambrilenca. Per això ens acompanya Jordi Piqué, que és un dels seus membres. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. Què oferireu aquest cap de setmana? Bueno, aquest cap de setmana el que farem serà l'activitat nostra que solem fer sempre quan ens demanen col·laboració, no? I és una navegació per dins el port, si fa bo i si encara fa més bo, doncs per fora, no? En principi una mica una demostració de navegació a vela llatina. Quina és la raó de ser de l'Arjau? Bueno, la raó de ser de l'Arjau, per resumir-ho moltíssim, fora la conservació del patrimoni marítim local, en un primer moment, no? Per resumir-ho així, dit-ho ben clar i no estendre massa, però a partir d'aquí doncs, hi ha moltes branques, no? Ja sigui la de conservació de la navegació tradicional o la conservació de les embarcacions tradicionals o de moltes també la potenciació de com ho diríem això, de fets que es produïen en un moment de la vida normal del poble i que han quedat en desús, com serien fer una activitat determinada, una pesca concreta que ara ja no es fa, o una venta del peix que ara ja no es fa, recuperar, diguéssim, aquest tipus de coses, no? I llavors com ho feu per recuperar-ho? Bueno, doncs llavors quan tu tens un objectiu, per exemple, doncs aquest que t'anomenava, de recuperar un tipus de pesca que es feia, doncs el que es fa és, es mira, es pregunta a la gent doncs, que tenen més anys com recorden que es feia allò i a partir d'això anem recopilant dades d'una manera molt aficionada, molt amateur, anem anant ajuntant dades i sobretot el que ajuntem més és intentar ajuntar la col·laboració de totes les entitats. Explicar-los la idea que tenim, concretament en aquest cas de fer aquest tipus de pesca, ens posem en contacte amb alguna empresa que encara pugui fer aquesta xarxa, després ens posem en contacte amb associacions que ens ajudin a escenificar aquest acte que es feia i una mica, no sobre la marxa, però anant-ho muntant des de zero no, però anant incorporant tot el que ens van explicant com es feia. I en el tema de la navegació, quines diferències hi ha amb abans i ara? La navegació actual, el que l'ha modificat molt és la comoditat, d'acord? La comoditat és, podríem dir, al meu entendre, el factor principal que ha fet dirigir tota la vela actual. Hi ha una vela amb una botavara, amb la vela enrotllada al màstil, i això una persona pot anar sol amb un barco de 12 metres o inclús més si està preparat tecnològicament. En canvi, la navegació a vela llatina és impensable perquè amb una embarcació de 7-8 metres hi podien anar 6-7 persones. Llavors, com que no hi havia la falta, sobrava gent, i podíem dir d'aquesta manera, i quan es anava a pescar no s'estava pescant directament perquè és un trasllat al lloc, i després un arrossegament també, però en principi la gent estava disponible. Llavors les maniobres eren podríem dir, no és que siguin complicades, però has d'estar atent i has de tenir sempre, has d'estar al tanto, has d'estar a l'aguait, no sé com dir-ho, i no pots. I algunes maniobres com virar o tombar la vela requerien una coordinació i un coneixement del tema bastant concret, diguéssim. També una de les tasques de l'Arjau és la recuperació d'embarcacions. També,
també, i doncs bé, a partir d'això s'ha fet des de, amb tots els anys que l'Arjau que està en funcionament, diguéssim, en existència, també ha passat per diferents èpoques, amb el sentit que en un primer moment els seus components potser no tenien embarcació i a poc la gent s'ha anat anant, quan ha tingut una oportunitat, ha anat anant trobant una petita embarcació, intentar-la restaurar amb els ajuts i amb els coneixements que cadascú disposava. Potser aquesta fase ja l'hem superat perquè, com pots veure, som un bon grup, no vol dir que en falti, però ja som força gent per poder fer una navegació bona amb força gent i potser ara estaríem en una època en què fem ja que tenim l'embarcació, fem una defensa potser d'altres tipus d'embarcacions. Per exemple, hi ha el cas de la Teresa, que va ser l'Arjau qui va posar en coneixement de l'Ajuntament i el que va proporcionar va plantejar si existia la possibilitat de fer-se que es pogués viure un projecte al darrere, o també hi ha altres embarcacions com l'Ocentum, que també el seu propietari la va donar a l'Ajuntament, o embarcacions que, degut a la pressió de l'espai que hi ha al port, s'han hagut de retirar, i l'Arjau també ha fet una mica de mitjancer per trobar una destinació digna de les embarcacions, i a part de la col·laboració que també es fa a nivell de la costa catalana amb la defensa del patrimoni, que també hi ha col·laboració amb navegació, per exemple, amb el Santa Eulàlia, que ha vingut a navegar aquí amb altres trobades, o amb la col·laboració d'embarcacions tradicionals com el Rafael, o com embarcacions que s'han recuperat i formen part d'empreses i han vingut aquí per mostrar la seva activitat, una mica tot això, no? Quantes ne té actualment l'Arjau d'embarcacions? Podríem, no facis comptar, però jo em penso que en som 5 o 6 o 7. Estem al redador de cadascú la seva. Després n'hi ha una que tenim un conveni amb l'Ajuntament, que és el Quinòcio, i amb la qual tots els socis tenen la possibilitat de tenir una embarcació i disposar de les avantatges que això suposa, de no tenir-la que utilitzar. Clar, perquè una de les característiques és que no cal tenir una embarcació per ser soci de l'Arjau. No, està clar, no té res a veure, el que passa que va molt lligat, perquè normalment els que són socis més actius, podríem dir, són els que potser ho senten més i no ho senten més, rectifico, sinó que són els que, per qüestions d'edat, a la millor disposen de més capacitat per poder sortir, però no, absolut té res a veure, ja ho dèiem, que la conservació del patrimoni marítim local no té a veure amb l'embarcació, però hi ha molts altres aspectes també a recuperar. De fet, l'Arjau organitza cada 2 anys una trobada de vela llatina, una trobada que ja és de referència. Sí, jo crec que sí, penso que ho has encertat, perquè el que et deia, hi va haver una època en què tothom necessitava aquesta trobada per centralitzar una mica i mostrar-se a veure què és això. Jo em penso que degut a la premsa i bàsicament a la premsa jo crec que és, la gent ja ho coneix, ja sap el que és, s'interessa, i ara el que estem fent és una mica avançar una mica i anar amb aquests altres aspectes que et deia, de defensar embarcacions més emblemàtiques i que no són pròpies, o defensar idees més generals del que seria el patrimoni local, però també del català. Jordi, activitats previstes properament de l'Arjau? A part de la col·laboració que fem per la galera i que fem per aquestes, diguéssim, festes que l'Ajuntament i a través de la seva regidoria s'organitza, i nosaltres ho col·laborem, i a partir d'aquí crec que el pròxim, a banda de la festa de Sant Pere, amb la festa de l'Ormeig també, amb tot el que això implica, tenim programada l'assistència a la Festa del Mar, que és una trobada on totes, en principi, estan convocades totes les associacions a nivell estatal, espanyol.
d'acord? Aquest any es fa coincidir a Vilanova, a la Geltrú, amb la Setmana de la Mar, diguéssim, i a partir d'aquí es fan tot un seguit d'activitats relacionades amb la tradició del patrimoni marítim. Això està organitzat per la Federació Catalana de Defensa del Patrimoni Marítim i Fluvial, a la qual Cambrils hi pertany des de la seva fundació, i sempre estem en molt estreta col·laboració perquè és cap on van una mica les coses ara, és a dir, s'ha de treballar localment, però també s'ha de fer una defensa, diguéssim, a nivell nacional una mica més forta, a l'hora de quedar reflexats amb la nova llei de navegació marítima que s'està redactant i poder fer esmenes que tinguin una possibilitat real d'èxit. De fet, qui vulgui contemplar aquestes embarcacions pot venir fins aquí al Port de Cambrils perquè n'hi ha unes quantes, Jordi. Sí, ja hem posat un bon lloc per agafar. Aquí en primer terme hi ha la del Juli, després hi ha el Colomet, que és de l'Helena, després hi ha l'embarcació del Quinòcio, que és la que tenim el conveni amb l'Ajuntament, després saltem a la de color blau i passem a la de l'Anton, que és la de l'Anyí, que és l'última que es va restaurar. Vam aprofitar també la trobada de l'any passat per fer la presentació i fer una mica de festa sempre relacionat amb això. Doncs Jordi Piqué, recordem, membre de l'Arjau, gràcies per conèixer una mica més aquesta entitat. De res, ja ho sabeu, sempre estem a disposició de col·laborar. Doncs ja ho sabeu, si voleu conèixer quines són aquestes embarcacions de Vall Llatina podeu vindre fins aquí al Port de Cambrils o si no, aquest cap de setmana, aprofitant la tercera Fira Marítima, tindreu l'ocasió de veure-les navegar. Miguel Hernández és un dels poetes i dramaturgs més destacats del primer terç del segle XX. Avui, des de la Biblioteca Pública Municipal de Cambrils, ens arriba la recomanació de la seva poesia. Bona tarda, continuem amb les recomanacions de poesia i aquesta vegada la nostra recomanació va dedicada a Miguel Hernández. Miguel Hernández és un poeta, diguem-ne d'aquest segle XX, que acabem de passar, que va néixer a Oriola i del qual celebrem el naixement enguany. Va ser fill de família modesta, pagesa, i va haver de compaginar des de la seva infantesa el que seria l'escolarització, l'anada a l'escola, amb l'ajudar a casa seva. I com que a casa seva eren pagesos, doncs ajudava al camp i ajudava tot portant un ramat, fent de pastor. El fet de fer de pastor feia que tot i treballar la seva ment pogués estar oberta i llavors exercir un cert treball literari. I després també li permetia tenir uns certs moments d'esbarjo que combinava amb la lectura diversa de molts dels autors de la literatura castellana que l'havien precedit. L'any 1934 se'n va a Madrid i allí entra en contacte amb els ambients artístics i literaris. També aconsegueix treball dintre de les missions pedagògiques de la República. L'any 1936 comença la Guerra Civil i ell s'incorpora a l'exèrcit de la República i continua fins al final, després de la desfeta del 39, quan és empresonat mentre intentava creuar la frontera cap a Portugal. Va morir l'any 1942 a la presó d'Alacant, després de que, gràcies a diversos intel·lectuals castellans, com per exemple Cossío, aconseguissin commutar la pena de mort amb la qual se l'havia castigat per una pena de cadena perpètua, però va emmalaltir de tuberculosi i va morir a la presó. De Miguel Hernández destacaria sobretot que és un home vital i entusiasta en tots els moments, per més tràgics que siguin, que canta a l'amor, però també a les injustícies socials, a la guerra, a la mort, però també a la dignitat de l'home i sobretot dels més humils. I recordar-vos també que si no teniu ganes de llegir-lo el podeu escoltar amb les paraules de Joan Manuel Serrat,
I jo tinc un record, per exemple, molt especial de Les nanes de la cebolla, que és un dels títols més coneguts de Miguel Hernández. Com acostumo a fer, us n'oferiré un tastet. No és un dels poemes seus més coneguts, però a mi m'agrada especialment pel que té de força i també perquè es pot entendre de dues maneres. A veure si esteu d'acord. ¿Qué quiere el viento de encono que baja por el barranco y violenta las ventanas mientras te he visto de abrazos? Derribarnos, arrastrarnos. Derribadas, arrastradas, las dos sangres se alejaron. ¿Qué sigue queriendo el viento cada vez más enconado? Separarnos. És un poema que podem entendre com a dedicat a la seva esposa, la Josefina, a la qual va estimar amb un amor sincer i abrandat i fins i tot desesperat, o també el podem entendre des de la lluita fratricida de les dues Espanyes. El Cinema Municipal Rambla ha programat per aquest cap de setmana la pel·lícula dramàtica Solo Ellos, un film basat en fets reals. L'altra pel·lícula que es podrà veure és El príncep de Pèrsia, un film que ja es va projectar la setmana passada, però que degut al seu gran èxit es manté una setmana més en cartellera. Estás preciosa. No te veo muy convencido. ¿Ah, no? Pues dime que te gusta este vestido. Es un vestido fantástico. Gracias. Katie, pero qué guapa estás. Solo Ellos és una pel·lícula basada en la novel·la The Boys Are Back in Town, de Simon Carr. El film comença en un poble del sud d'Austràlia on el periodista esportiu Joe Ward, Clive Owen, s'enfronta a la pèrdua de la seva dona, víctima del càncer. Joe s'ha de fer càrrec tot sol dels seus dos fills, un dels quals és un adolescent fruit d'un matrimoni anterior. La família política no entén els mètodes educatius de Joe, però aquest insisteix en fer les coses segons el seu parer. ¿Le caeré bien? Claro que sí. Y este es tu hermanito, Artie. Hola, Artie. Esto no tenía esta pinta cuando la madre de Artie vivía. Papá, ¿estás bien? No debería ocuparse de los niños una mujer. Artie, los zapatos, date prisa. Te has equivocado de pie. Pues son los únicos pies que tengo. Harry, ¿has sacado ya la basura? Aún no. ¿Es que tengo que hacerlo yo todo? ¿Por qué estás enfadado? ¿Por qué crees que estoy enfadado? ¿Qué futuro les espera? Te tienen a ti. Podemos hacerlo, lo prometo. ¿Puedo hacerlo otra vez, papi? ¿Puedo? Sí. Di que sí. No es una solución muy fácil. No es nada fácil, es muy difícil, pero a nosotros nos funciona. ¡Oh, Dios mío! Está muy alto. Creo que disfrutas provocando a las madres. ¿Por qué piensas eso? Fa uns dies us vam parlar de la formació de falset La Soul Machine. Doncs bé, ara teniu l'oportunitat de veure'ls actuar en directe perquè aquest dissabte a 2:15 de la nit seran a la Bequeria de Tarragona. Una altra opció que teniu és Filippo Landini, una formació que es va popularitzar gràcies a la seva cançó Viula. Ells actuaran a les 10 de la nit al Cau de Tarragona. Nosaltres ens acomiadem tot esperant que, com sempre, gaudiu de la cultura. Adéu-siau.